Està bé, està bé. Bé, bona tarda, benvinguts, gràcies per venir. Per part meva molt content de tornar. L'altre dia espero que poguéssiu dormir, que no generés insomni, el que us vaig explicar de Bach, del luteranisme. Bé, tal com ara ens deia la Montserrat i com us vam comentar el dia passat, el cicle l'hem plantejat una mica en 2 sessions, buscant una mica les pautes d'aproximació al que és Bach com a compositor i els trets que ell desenvolupa a través de la seva obra. La setmana passada vam parlar especialment del Bach compositor d'orgue i molt vinculat al món de la música luterana. De fet, gairebé tot el catàleg de Bach, d'una manera o una altra, està relacionat amb tot aquest món cultural, que no és només el món litúrgic, és a dir, no és només el món de les interpretacions dins de l'Església, però sí que a redós de la cultura luterana es va crear una manera d'entendre la interpretació organística i Bach n'és un continuador, a més extempore, perquè quan Bach morirà el 1750, tota aquesta gran tradició dels organistes, sobretot del nord d'Alemanya, aquests organistes luterans, doncs tot això ja s'havia gairebé diluït. Bach era com l'últim de Filipines, era com una mena d'organista que ja estava, tothom li deia el vell Bach, el vell Bach, perquè era tan anacrònic, crec que ja ho vaig comentar, i a més ho va pagar car, va tenir inclús alguna trifulca amb algun teòric que gairebé l'insultava. El que passa que Bach té aquella virtut que tenen els bons mestres, digueu-ho bé, els grans mestres, que els alumnes els defensen. Quan hem tingut una mestra o un mestre que ens ha fet aprendre, potser ha estat més o menys dur, però realment el camí valia la pena i el llegat que n'hem tret ha sigut tan extraordinari que el defensem. I quan algú l'insulta dius, home, no, però què esteu dient? I això li va passar una mica a Bach, un tal Albertini i després amb algun altre episodi que es va produir a l'època i és simplement, moltes vegades ni Bach mateix es dedicava a contestar i eren el seu entorn que el defensaven. Un home adust, un home sever, probablement era un home, sí que de sentit de l'humor en tenia, perquè hem conservat molt poca correspondència privada de Bach. Tot el que hem conservat, a més, no ens dona una imatge massa simpàtica d'ell, perquè tots són cartes, la majoria de les que hem conservat, on ell, per exemple, reclama a l'administració de les esglésies de Leipzig, on va estar treballant al final de la seva vida, els hi reclama diners per canviar el clavecí que feien servir per fer els baixos continus a l'església de Sant Nicolau, diners per reforçar l'orquestra, perquè Bach només tenia un dispositiu de 6 instrumentistes fixes per fer les cantates, diguem-ne, els diumenges normals. Llavors, pels dies de festa, allò sí, s'ampliava i moltes vegades Bach el que va fer va ser agafar músics del Collegium Musicum, que era una orquestra amateur formada sobretot per estudiants de la Universitat de Leipzig, i aleshores els feia venir gratis i d'aquesta manera que la cosa tingués una mica més de substància. És a dir, a Bach li agradava, potser perquè no ho tenia, les produccions així una mica grans. A vegades s'han fet Bachs de cambra, sabem que a ell li agradava tenir un bon dispositiu. Bé, el fet és que, ja dic, tot sempre, la majoria de documents que conservem d'ells sempre s'està queixant, sempre s'està com lamentant, allò del sinofós, una mica això. I de tant en tant t'apareix una carta com una que li escriu a un dels seus cosins, que també era de la grandíssima família Bach, que ja us la vaig descriure la setmana passada, que de cop aquest cosí li envia unes botelles de vi blanc i li diu, t'encantaran, perquè sabem que a Bach li agradava molt el vi blanc i el vi dolç, el vi moscat, sabem que li agradava molt. I aleshores li va enviar i li diu, t'encantaran, no sé què, i Bach li contesta, sí, diu, realment tenies raó, les botelles que m'has enviat són molt bones, diu, però no me les tornis a enviar mai més. Diu, perquè el que he hagut de pagar de brots ha sigut tan bèstia que, no ho diu amb aquestes paraules, però diu, no m'ho tornis a enviar. Els brots són els impostos que es pagaven per entrar a vendre productes que venien de fora. Això, suposo que ja ho sabeu tots, és una mica l'impost de frontera, que llavors tu havies de vendre en el teu entorn, a la que sorties del teu entorn, clar, et penalitzaven perquè anaves a fer la competència deslleial a la gent autòctona, llavors havies de pagar aquests brots.
Bé, hi ha molt poques cartes de Bach que ens retratin el Bach. Com Mozart, sabem la marca dels calçotets que portava. Perquè és que s'ha conservat una mà, com que van viatjar tant, una mà de cartes que l'escrivia amb el seu pare, amb la mare, amb la cosineta, amb no sé qui, amb no sé qual. Em sembla que l'edició alemanya de les cartes de Bach són com 7 o 8 volums. 4 són les cartes, 2 són les notes a peu de pàgina i 2 o 1 és un índex allò exhaustiu i amb algun apèndix afegit. O sigui, l'edició anglesa és una mica més reduïda. En canvi de Bach, les cartes ocupen un llibre de 250 pàgines. O sigui, està pelant ràpid, no hi ha tanta documentació important. Bé, doncs, fet aquesta petita introducció, quan hem de simplificar molt l'abordatge de la música de Bach, reduir-ho a 2 mirades, a 2 sessions, la primera seria la música d'orgue i una mica la música instrumental, que això ens va quedar una mica més coix, i avui ens tocaria abordar més el tractament de la música vocal i les característiques que fa servir Bach en aquest terreny. Així com per refrescar una mica conceptes, recordeu que us vaig mostrar aquest esquema que el vaig treure d'internet, que em va semblar molt esquemàtic, molt bé. Recordo, ell neix a Eisenach, després se'n va amb el seu germà quan té 10 anys a Ohrdruf, amb 15 anys se'n va a Lüneburg, amb 18 anys arribarà a Arnstadt, d'Arnstadt estarà 4 anys fins que anirà a Mühlhausen només hi va estar un any, de Mühlhausen passarà a Weimar hi va estar 9 anys, aleshores en Eisenach és on va néixer, a Ohrdruf és on viurà amb el germà i on aprendrà de ben segur a tocar l'orgue perquè el germà era un gran organista, alumne de Pachelbel, recordeu que ho vam comentar, a Lüneburg farà d'escolar, els nois canviaven de veu més tard, en aquella època. Em sembla que Bach, igual que Haydn i altres autors, podrien haver canviat la veu amb 16 anys, avui és impensable, no hi ha un sol nen. Diria jo, això els que us heu dedicat a la pedagogia, però amb 13 anys em sembla que tots ja... O sigui que... Llavors, doncs, Bach, Haydn, al segle XVIII segurament és un tema d'alimentació, de clima, és veritat que en els països que fa més calor els canvis van més ràpid, amb les noies igual, no ho sé, no hi entenc. O sigui, aquí em posaríem camises, doncs a vegades hi puc trobar algú que aquí em fa un tomba i no m'hi posaré. Però que sapigueu això, que el van mantenir, a Haydn igual, gairebé als 15-16 anys encara estaven cantant amb veus blanques, cosa ben curiosa, com a mínim per nosaltres. I llavors, les 5 feines que va tenir Bach, 5 feines oficials amb les que es guanyava el sou, són organista a Arnstadt, 4 anys, organista a Mühlhausen, 1 any, i organista a Weimar. Però a Weimar es produeix un canvi de format, ja que el 1714, una data que fàcilment recordarem, el mes de gener, Bach és nomenat, deixa de ser organista per passar a ser Konzertmeister. I per sobre de Konzertmeister hi ha el Kapellmeister. Això són les gradacions professionals que hi havia. Això és important tenir-ho clar. Un Kapellmeister, encara avui, clar, a nosaltres ens sona a mestre de capella, però penseu que en alemany la paraula Kapelle, en molts indrets encara la fan servir per anomenar una orquestra. I un Kapellmeister és un director d'orquestra, no és un mestre de capella d'un cor d'una església, només. És a dir, que és una denominació ambivalent. Llavors, un Kapellmeister, mireu, l'orquestra més famosa de Dresden, que és la que toca la Semperoper, és la Staatskapelle, vol dir l'orquestra estatal de Dresden. Stadt també vol dir estatal o municipal, depenent del context on fem servir la paraula. Però bé, aleshores, curiositats, Leopold Mozart, per exemple, el pare de Mozart, mai va ser Kapellmeister a Salzburg. Sempre va ser Konzertmeister. Bé, sempre no, primer va ser quart violinista, després tercer violinista, i fins que va arribar a ser mestre de concerts, Konzertmeister. Però mai va arribar a ser director. Konzertmeister vindria a ser concertino, però amb prerrogatives, diguem-ne, fins i tot creatives. Un concertino, vull dir, una orquestra no té per què ser compositor. Però, en canvi, a l'època, normalment els Konzertmeister s'esperava que, a part de ser un concertino, a més, tinguessin capacitat creativa.
I per això Leopold Mozart escriurà música pels usos de l'orquestra de Salzburg. I Bach, a partir de 1714, que deixa de ser organista ras i passa a ser concertmeister, li milloren el sou, però també les exigències. Llavors, a partir del gener de 1714, Bach comença a escriure una cantata cada mes. No ens han arribat totes, són les cantates juvenils de Bach. Els flautistes de Vic estem encantats amb aquesta etapa, perquè des del 1714 fins que marxarà, bé, haurà de marxar per Carles de Weimar el 1717, va escriure moltes cantates utilitzant flautes de Vic. És una època, són les primeres cantates de Bach, tenim ben bé unes... no arriba a una vintena de cantates on utilitza la flauta de Vic. La flauta de Vic, com altres instruments com el llaüt, com la viola de gamba, són instruments que a partir de 1730, excepte, per exemple, la viola de gamba tenia molta prèdica a Anglaterra i a França. La flauta de Vic a Anglaterra, per exemple. A Anglaterra es mantindrà més temps, però a Alemanya tots aquests instruments van desapareguent. És com si d'alguna manera la influència italiana els hi agradés i se l'anessin fent seva. Llavors les violes de gamba són substituïdes pels violoncels, les flautes de Vic per les travesseres o pels oboès, i llavors la cosa es va canviar. Bé, a Weimar Bach va tenir el problema que, clar, el duc de Weimar era un dictador d'aquests, un dèspota il·lustrat de l'època. Era un home que no... Ell tenia... O sigui, us explico la idiosincràsia del ducat de Weimar. Quan hereda el duc de Weimar, hereda el ducat, eren ell i el germà. Però el germà era alcohòlic, per tant, era inoperant. Llavors ell el Johann Ernst, va governar sol. Llavors què va passar? Que el germà havia tingut 2 fills. I el duc de Weimar no tenia fills. I llavors, esclar, ràpidament, quan va veure que els 2 fills, un era alumne de Bach, era organista, aquest també va morir molt jove, va ser compositor, era el nebot del duc de Weimar, tenim música d'aquest nebot. Aquest és el que va anar a estudiar a Amsterdam i després quan va tornar li va portar els concerts de Vivaldi, llavors Bach els va transcriure. Vivaldi havia publicat els concerts opus 3 i opus 4 a Amsterdam i aquest nebot del duc de Weimar va anar a estudiar a Amsterdam i es va comprar les partitures i va dir, mestre, miri què he trobat. I el Bach va flipar amb el Vivaldi i el va transcriure, tenint transcripcions precioses per orgue de concerts de Vivaldi i a més tenim una transcripció que la farà més tard, quan ja estarà a Leipzig, del concert per 4 violins de l'opus 3, el segon concert per 4 violins, transcrit per 4 claves, que això és una meravella. Inclús el mateix Bach va fer concerts per 3 claves, és a dir, segurament empès per la música de Vivaldi. I a més es produeix un canvi d'estil en la música de Bach quan Bach descobreix els barrocs venecians, perquè no només li va portar partitures de Vivaldi, sinó també li va portar un llibre de concerts que va publicar Alessandro Marcello. I aleshores, clar, això és fantàstic perquè et trobes que Bach de cop comença a fer servir recursos melòdics, sobretot, o algun procés harmònic que dius, ui, això flaireja una mica de Vivaldi. I és veritat. El que passa que ell no imita Vivaldi, necessita imitar. El que farà Bach és simplement agafar i adaptar el que li interessa al seu propi estil, perquè Bach no renunciarà mai a la seva personalitat. Bé, aleshores, Weimar què va passar? Que el Bach era molt amic dels 2 nebots, del que estudiava música i del canó, i el canó era un tio ambiciós. I el duc de Weimar comença a malfiar del nebot. Disculpa que t'estic fent servir de personatge. Comença... És que t'he vist allà al racó i pensat, mira, comença a malfiar del nebot i aleshores comença a sospitar que el nebot li vol manllevar el càrrec, que li vol fer allà una... I al final, què passa? Que quan es mor el Kapellmeister que hi havia, tothom donava per fet que Bach seria el successor perquè era opulent l'argumentació musical per fer-ho, i al final el duc de Weimar diu, doncs en Bach no serà perquè és amic del meu nebot. Llavors el Kapellmeister serà el fill de l'anterior Kapellmeister, que era un músic correctet, però que tampoc era cap ultramaravella. I aquí va ser quan el Bach va veure que ho tenia cru. I el nebot resulta que estava casat amb la germana del príncep de Köthen, del príncep Leopold de Köthen. I llavors el nebot li diu, escolta, el meu cunyat està muntant una orquestra a Köthen i necessita un Kapellmeister. Diu, vés-lo a veure.
I d'amagat, se'n va anar de Weimar a Köthen. A Köthen, ja veieu on està, va conèixer el Leopold, que era una mica més jove que ell, i era el típic boig per la música, com tants han vingut a la vida a ser uns bojos per la música, i resulta que el príncep Leopold, quan va conèixer Bach, es van fer superamics, però superamics. Hi va haver una connexió allà i el Leopold, sí, et vull com a Kapellmeister, ja mateix, a més venien bones referències del cunyat de Weimar, i al final Bach torna a Weimar i té dos problemes. Primer, dir-li al duc de Weimar que se'n vol anar, i el segon problema és dir-li al duc de Weimar que sense el seu permís s'ha presentat en unes altres oposicions. Enteneu, no? Llavors, quan el duc de Weimar va saber que Bach s'havia presentat a unes oposicions sense el seu permís i que a més volia marxar, el va tancar a la presó. I Bach, hi ha una pregunta, no sé si era del Trivial o en alguna d'aquestes preguntes a vegades. Bach va estar tancat a la presó, allò, sabies que Bach va estar tancat a la presó? I tant, un mes. Un mes, però no va ser per cap acte de delinqüència, sinó de desobediència. I després, el mes de desembre de 1717, sembla que va ser el secretari del duc de Weimar que li va dir Altesa, deixa'l marxar. I al final el duc de Weimar va fer allò de l'orgull. El deixaré marxar. Però ordeno que sigui destruïda tota la documentació on apareixi Johann Sebastian Bach. I es va destruir totes les nòmines, tot destruït. Clar, llavors si agafeu, és molt interessant si agafeu biografies antigues de Bach i mireu l'etapa de Weimar, que hi ha com una sèrie de contradiccions. Però sí, tenia un bon sou, li encarreguen cantates, el tio, hòstia, era un càrrec de prestigi. A més, Weimar era una ciutat ja aleshores d'un cert pes, ho continua sent, és una ciutat culturalment fantàstica, Weimar, no? Doncs, dius, hosti, però què ha passat aquí? Que el com que havia desaparegut tota la documentació, de cop el tanquen a la presó i el fan fora. I mica en mica, lligant caps per altres bandes, es va aconseguir reconstruir l'etapa aquesta de Weimar de Bach. I és curiós perquè quan tu arribes a Weimar, Weimar és la ciutat de Goethe, és la ciutat de Schiller, és la ciutat de Franz Liszt, però Bach té una estatueta i una placa en una paret. I dius, uau, encara avui tinc una amiga que va estar a l'època soviètica aquí a Weimar, tot això ja us ho vaig dir l'altre dia, era l'Alemanya democràtica, i donaves a Weimar, preguntaves per Bach, fins i tot en els vigilants dels museus i així, i ningú sabia dir res. Diu, Bach, aquí no. O sigui que la maledicció, la malastrugança de Bach a Weimar va durar fins fa 4 dies, no? I ara sí, ara ja en són conscients, ja fan alguna coseta, però no és la ciutat de Bach, Weimar. La sensació que t'emportes com a baquià, dius, aquí sí, és molt maco de visitar, de debò, no és broma. Però sí que Bach aquí és present allò així, amb pinces. Després se'n va 6 anys que no van arribar a Köthen, allà va ser molt feliç. Per què? Perquè el príncep Leopold tocava el violí, feien molta house music, música a casa, no? I feien, clar, va començar a escriure molta música instrumental, concerts. No sabem en quina mesura el Leopold hi treballava. I a més el Leopold era calvinista, que això també és una altra ironia. Dius, hosti, un príncep calvinista que li agrada la música, perquè teòricament si ets calvinista la música era una... crec que us ho vaig explicar el dia passat, no? La mirada de Calví o de Luter vers la música no té res a veure. Els calvinistes són... Encara jo tinc amics que han de tocar alguna vegada en alguna església calvinista i el pastor calvinista els hi posa tota mena de problemes. En canvi, quan van a les esglésies luteranes o evangelistes, aquí no tenen cap problema, la música els encanta i... O sigui, és una mica aquesta... Clar, nosaltres com a cultura catòlica els veiem a tots iguals, però no és així. I està bé conèixer una mica les diferències. I el Leopold era calvinista. Només hi ha una dada molt interessant de l'església central de Köthen, l'església on va tothom, que era negra. Negra. Per fora i per dins. Us imagineu? Això, negre, pintat de negre, fora, negre, negre. I era així des que es va construir aquesta església, que em sembla que és de la baixa de mitjana o més o menys. Negra. Segurament en origen no ho era, perquè era catòlica, i quan va haver-hi la reforma luterana, aleshores la reforma calvinista en aquest cas, aleshores la van pintar. Per donar allò sobrietat. I ara, quan tu la visites, evidentment han rascat tota la part negra, però encara es nota
allò que no han pogut rascar del tot, perquè la pedra és porosa i encara notes allò, trams allò foscos, i quan t'ho expliquen dius, clar, mira, ja es nota. És curiosíssim. En canvi, el Leopold va ser l'excepció. Munta una orquestra d'una quinzena de músics, 15, 16, depèn del moment, músics professionals, a més, que això en el pressupost del Principat era un pressupost, perquè era un Principat petit. I clar, Bach va ser feliç. Música, allò, i a més un lloc tranquil, passa que és un lloc perdut, allò que les guies turístiques en diuen una ciutat somnolent, doncs és una mica aquesta la sensació de Köthen. És una ciutat allò que vas pel carrer i no hi ha ningú i penses, hosti, aquí van durant 5 anys i mig, van tenir el Johann Sebastian Bach aquí treballant, i al final per què va marxar Bach? Primer se li mor la dona, la Maria Bàrbara. Ell acompanya el príncep Leopold a Karlsbad. Karlsbad es diu Karlovy Vary, és aquesta ciutat balneari que ara és Txèquia. Llavors era l'imperi austríac i anaven tots els aristòcrates alemanys, es veien tots a les aigües termals de Karlovy Vary. Encara conserva, els que heu estat, aquell regust així una mica decadent que notes, doncs Bach hi va estar 2 vegades aquí. I a més el Leopold s'emportava un petit remanent de músics per fer música a Karlovy Vary i convidar els altres aristòcrates, veniu que tinc els meus músics aquí a la residència, veniu, o sigui, en plan gustós, no? I Bach era d'aquests. I el mes de maig, quan tornen de Karlovy Vary, la Maria Bàrbara ja estava enterrada. Sembla que va morir d'un apendicitis, però no ho sabem segur. Va morir de manera sobtada i inesperada. Aleshores allò va ser un tràngol per Bach. Al cap d'encara no 2 anys ja s'estava casant amb una noia 14 anys més jove que ell, que es deia Anna Magdalena, que era soprano, que era d'una família de músics que venien de Zerbst. Zerbst és la cort on va néixer o a la qual pertanyia la futura tsarina de Rússia, Caterina II, Caterina la Gran. Venia de Zerbst, que era alemanya, no era russa aquesta senyora. I avui és una de les icones feministes, perquè aquesta quan era tsarina de Rússia, quan van prohibir els jesuïtes, per exemple, van estar prohibits a tota Europa, doncs aquesta va dir, doncs jo els legalitzo, i els va fer anar cap allà. Clar, els jesuïtes tenien calés i talent, no? I els va portar cap a Sant Petersburg. Sí, un personatge curiosíssim. Ja no entraré en les dimensions íntimes, que avui estem parlant de Bach, però podeu investigar pel vostre compte, podeu fer els deures, si us ve de gust. I aleshores aquí a Köthen al final Bach veia que el Leopold tenia la mala salut del seu pare, que potser no viuria gaire, i que quan morís el Leopold, en aquella cort no hi havia ni el germà ni ningú, la música els interessava per res. Els entrava per aquí, els hi sortia per allà, que això ja és el més normal. Els músics ja estem acostumats a aquest panorama. I al final el Bach, sense amagar-se'n, amb una grandíssima amistat amb el Leopold, diu, mira, em vaig buscant la vida. I va buscar diverses coses i al final, a principis de 1723, es presenta a les oposicions per ser càntor de les esglésies de Leipzig. Però no va guanyar les oposicions. Les va guanyar Telemann. Quan Telemann llavors ja estava dirigint la música a Hamburg. Hamburg ja tenia un sou brutal, era el director musical de la ciutat d'Hamburg, o sigui, era un top de feina, no? Leipzig era anar a menys i quan li van dir el sou que havia de cobrar, no sabem la reacció, però me la imagino. La gent jove fan així. Vull dir que va riure molt, que havia de riure molt. Després, el segon classificat era Graupner, Johann Christoph Graupner, que aquest era el càntor de Darmstadt. I el mateix, quan li van dir el sou, el Graupner, i al final es veu que hi va haver un de l'administració que va dir, com que no ens hem pogut quedar amb els bons, ens quedarem amb el mediocre. I es van haver, pobrets, es van haver de quedar amb Johann Sebastian Bach. Uau, quina llàstima, no? Clar, i llavors entra el mes de maig, s'incorpora i ja ocuparà aquest càrrec fins al final de la seva vida. Durant els primers anys del 1723 fins al 29, Bach estarà treballant en escriure cicles complets de cantates per tot l'any. Vol dir 52 cantates, 52 diumenges, més festes de precepte. Si m'ho deixeu arrodonir, posem que n'hi hagi 8, 60 cantates l'any. Llavors, els 4 primers cicles complets de cantates els acaba amb 5-6 anys. I després la resta de la seva vida anirà completant el 5è cicle. O
Això vol dir que Bach, com a mínim, hauria hagut d'escriure 300, perquè són 60 per 5, 300 cantates sacres, de les quals, originals d'ell, avui en tenim 190. O sigui, ens en falten 110. Si en teniu alguna per casa, ara és el moment, no? És a dir, i aquí està. I cada cop que apareix alguna cantata de Bach, alguna cosa, ja us ho vaig dir el dia passat, és una festassa, és realment fantàstic, no? I llavors, a partir de 1729, Bach estava acostumat, era un home dominant, era un home líder, era un home... I llavors l'administració de Leipzig el anava enquadrant constantment. El tio prenia decisions els primers anys, per exemple, una decisió que va prendre, va anar a l'església de Sant Nicolau, hi havia 4 esglésies a Leipzig, va anar a Sant Nicolau i va veure que la de Sant Nicolau tenia un clavecí més destartalat i que el cor era més petit. Llavors la tradició a Leipzig era que cada any, a les 2 esglésies centrals, Sant Nicolau i Sant Tomàs, cada any la missa de la Passió es feia un any a Sant Nicolau, un any a Sant Tomàs, un any a Sant Nicolau, un any a Sant Tomàs. Bach, que no li agradava Sant Nicolau, va dir no la farem a Sant Nicolau, la farem a Sant Tomàs. Clar, quan els administradors van saber que Bach unilateralment havia decidit canviar la tradició, li van dir de tot, I aquí van començar les tensions de Bach amb l'administració. A més, l'administració estava molt més pendent dels calés que no de la música. I una de les coses que sí que marca el temperament de Bach, i amb això els músics acostumem a estar-hi molt a favor, és que qualsevol persona que manifestés menysteniment de la música o de l'ofici de músic, Bach se li creuava en banda. O sigui, Bach no ho suportava. O sigui, Bach era un ultradefensor de la dignitat i la qualitat dels professionals de la música. Llavors, com que la música sempre, en la cultura general, doncs és, mira, allò, els crancs, artistes i tal, i els músics que estan per allà fent musiqueta, no? Una mica aquesta és la sensació, diguem-ne, heretada de la tradició general. I això Bach no ho suportava. Llavors va tenir bastantes palestres, a més no era un home que tingués mà dreta i mà esquerra, era un home que una mica és el tòpic dels alemanys luterans, que són molt sincers, que de cop et venen i et diuen em caus fatal. Nosaltres som de cultura catòlica i sempre intentem buscar una miqueta de correcció, les formes, és que em caus fatal. Són així, no tots, però hi ha una tendència, i ho conec molts, i llavors el primer t'hi has d'acostumar, perquè són molt directes. Però després quan ja els coneixes, també som capaços en un moment donat de dir-te aquest concert que heu fet avui era genial. Dius, o sigui, són sincers. Aquesta sinceritat que a vegades grinyola una mica, però també és un tema d'herència cultural. I llavors, ja sabeu que cada tres tenim les nostres idiosincràsies i anem funcionant. I Bach era d'aquests, era pof, no? Dius, uau. Per això mai va tenir una feina de gran prestigi Bach. El màxim càrrec que va tenir va ser cantor a Leipzig. Kapellmeister era superior perquè guanyava més diners com a Kapellmeister, però el problema és que era allò Kapellmeister amb un poblet que no coneixia ningú, no? És a dir, és com si jo soc director del cor de nens de les escoles especials del barri de migrants de Berlín o director de la gran orquestra simfònica filharmònica de Mataró, no? És a dir, no té res a veure, és a dir, que potser tindré més prestigi dirigint a Berlín el cor de nens de no sé què que l'orquestra filharmònica de Mataró que ni existeix. O sigui que era una mica això. Encara que va fer molt bona feina, no era una orquestra que tingués cap transcendència. Per tant, el càrrec des de fora més important que va ocupar va ser el de cantor. En català el podríem traduir per chantre, que és com es deia al segle XIX, el chantre, potser per influència del francès. Chantre. També en podeu dir mestre de capella, al nostre estil, diguéssim. La gran funció era escriure cantates. Quina funció fan les cantates dins de la litúrgia? Perquè una missa luterana eren més llargues que les catòliques. Una missa luterana podia anar 2 hores i mitja, depenent de les... Sí, eren llargues. Les catòliques ja a l'època eren més curtes. Hi havia molta intervenció de la gent. I la cantata era com una part central de la missa que reforçava el que seria la homilia o el sermó. És a dir, hi ha unes lectures, es canta alguna peça puntual en algun moment de la litúrgia i la cantata arriba més o menys a la part central. No s'acostumava a esquarterar la cantata.
no s'interpretava un tros al començament, un tros al mig. A vegades el coral així homofònic sí que l'interpretaven en algun altre indret, però normalment anava tot a seguida. I la idea de la cantata és que la música i el text que s'havia musicat, que l'havia escrit algun escriptor o escriptora. Hi ha una senyora que li va fer textos els primers anys era una vídua que tenia uns calés i que escrivia superbé. I li va fer alguns textos per cantates d'au. Una senyora, és un cas així com molt curiós. Suposem que si hagués sigut una noia de família humil ni s'hagués plantejat, però era una senyora d'un estatus a Leipzig, que era la vídua del senyor no sé qui, i era una senyora que era molt culta. Llavors, doncs, sí, van musicar els seus textos. Bé, doncs, aquests textos estaven fets de comú acord amb el pastor, que eren reflexions a partir de les lectures d'aquell diumenge. Per tant, la gràcia de les cantates que era una reflexió pedagògica a partir del missatge d'aquella lectura. I com que era una reflexió pedagògica, aquí és on entra el gran argument musical de la música de Bach. L'altre dia amb l'orgue parlàvem dels corals, etc. Avui parlarem de la música figurativa. Aquest seria l'eslògan. El secret per entendre el Bach vocal és entendre la tècnica de la música figurativa. Què vol dir això? Que Bach, una mica obeint aquest paradigma pedagògic de la voluntat de Luther, busca en els textos elements que li permetin ser reforçats a través de l'escriptura musical. No era només cantar amb una melodia agradable un text, sinó intentar que la música descrivís el que s'estava dient en el text. Si el text era un text dramàtic, la música havia de ser dramàtica. Si el text era un text alegre, la música havia de ser alegre. Però va més enllà de tot això. I aleshores moltes vegades Bach el que fa és crear un discurs en el qual anem veient com la música descriu el que ens està dient la lletra. Si, per exemple, parla de la creu, fa la forma de la creu. Si de cop parla del silenci, de cop té deixa allà un silenci de 2 o 3 temps, o de la buidor, per exemple, o quan parla de la mort, escales descendents cromàtiques. Totes les cantates fúnebres de Bach tenen escales cromàtiques descendents. És a dir, és a través d'una escala cromàtica descendent, seria més o menys és a dir, aquesta sensació d'anar cap avall, amb aquest so cromàtic, és intentar descriure a través d'una figuració sonora el que és la figuració del text. És fàcil d'entendre, no? Llavors, quan descobrim això, ja tenim la clau d'accés completa a Bach. Amb descobrir-ho no en tenim prou. Necessitem anar una mica més enllà. Anar a llegir els textos i anar observant. No cal saber música, perquè penseu que tot això estava pensat perquè la gent ho captés. Llavors aquesta por eterna, Bach, no cal saber música. Home, si sabeu música, guanyareu molt de temps i us adonareu de moltes més coses, molts detallets que són a vegades d'un altíssim nivell d'escriptura musical. Però sense saber música podeu copsar el més important, perquè Bach ja ho fa que sigui així. Ara, clar, si esteu així en el concert, no ho copsareu, necessitareu saber què està dient. Llavors haureu de tenir el programa a la mà, o si ho prepareu a casa, tenir el text a la mà i anar llegint i anar entenent a veure què és el que està fent en música. Llavors és una audició llegint i auditivament atenta. És el petit esforç que ens demana Bach. Amb Händel sí, cap problema, us podeu estar així, que disfrutareu com cossatos, però en canvi Bach ens demana una mica d'esforç. Ara us garanteixo que quan torneu a casa a 2 pams de terra, i això no té preu, perquè és el que paguem per això. Quan anem a sentir un concert d'una coral, d'una orquestra, del que sigui, volem disfrutar. Els músics ho saben, i llavors tothom intenta que això sigui així, i els programadors ho saben. I llavors, clar, el que passa que hi ha músiques que ens agraden més o les que connectem més o menys. Però a vegades, si tenim la clau d'accés, ens permet accedir a una altra. Va, anem a plantificar-ho això. Saltem aquesta imatge. A veure si tinc alguna imatge que ens pugui acompanyar aquí. Bueno, mira, per acabar, no sé si val la pena, posem
Posem aquesta imatge, sí. Aquí, perfecte. Aquest Bach de 1746. Mira, només us ensenyo. Això era el Collegium Musicum, que el Bach ja estava fundat quan Bach va arribar a Leipzig. El Collegium Musicum era en aquesta cantonada. Això és la Katharinenstrasse. Si ara seguiu cap a la dreta aneu a parar a la plaça del Mercat. I aquí, aquest edifici va quedar destruït per la Segona Guerra Mundial, l'original. I ara hi ha un edifici nou i hi ha una botiga de roba. Bé, abans de la pandèmia, jo vaig anar l'última vegada, teòricament hi estaré d'aquí un mes, altre cop, però hi vaig anar abans de la pandèmia, hi havia una botiga de roba aquí, en l'antic cafè Zimmermann, es deia cafè Zimmermann. Aquí és on assajava el Collegium Musicum, no assajaven a la universitat. El senyor Zimmermann tenia uns espais molt grans a la cafeteria i aleshores el que feien era que els deixava assajar a canvi que un cop de tant en tant fessin un concertet. A l'estiu ho feien a la terrassa que hi havia al darrere de l'edifici i a l'hivern no feien allà. Però a més ho feien, compte, horari europeu, sopaven, aquesta gent sopaven a les 6 de la tarda, o sigui que els concerts havien de ser a les 5, a les 4, i era un horari molt curiós, molt curiós. Ens hem d'adaptar a la mentalitat de l'època. Bé, doncs aquí tenim aquest retrat de Bach. El deixarem aquí, que ens vagi controlant. Aquest és el retrat que des de sempre sabem que és ell segur, perquè li van pintar en els últims anys de Leipzig. A més en van fer 2 còpies, és el gran retrat de Bach. Començarem, el dia passat estàvem amb el tema dels corals, aquí per tant ja no incidirem, però sí que avui m'agradaria mostrar-vos una de les primeres obres importants que va escriure Bach a Leipzig, que va ser la que escriu pel Nadal, el primer Nadal que estarà a Leipzig. O sigui, ell arriba al 1723 i el Nadal de 1723. No té temps d'escriure res especial, i llavors agafa un dels pocs textos en llatí que es mantenia dins de la tradició luterana. Clar, Luther va fer neteja de tots els textos en llatí i fins i tot va eliminar algunes parts de l'ordinari de la missa. Les misses luteranes dels textos llatins només acceptaven el Kyrie, el Glòria i el Sanctus. El Credo, naturalment, no, perquè el Credo és la declaració dels catòlics. Crec en un sol Déu totpoderós, bla. El que va fer Luther és substituir-lo per un altre text, un altre Credo en alemany que normalment no es cantava, es declamava. Llavors, per tant, no tenim credos a les misses luteranes i per tant tampoc Bach tampoc té credos. Té, en té un, el de la missa en si menor. Si després tinc temps ja us en parlaré. Si no m'ho pregunteu a la tanda de preguntes, ja us explicaré. És que hi ha tantes coses, és que és un pou sense fi. Després, l'Agnus Dei tampoc, la llei de Déu que treus el pecat del món tingues pietat de nosaltres. Desconec quin és el motiu real pel qual no musicaven l'Agnus Dei. Suposo que deu ser algun tipus de concepte teològic que a mi us he de reconèixer que se m'escapa. Però no hi ha Agnus Deis en la música de Bach, i us vaig a tornar a dir el mateix. Bé, excepte un a la missa en si menor, cosa amb la qual ja us he dit, la missa en si menor no és una missa luterana, és una missa catòlica amb tots els ets i uts. És un enigma, després en parlem. I normalment, ja dic, un dels pocs textos és el Magnificat. I clar, és el primer Nadal. Bach sap que estarà sota l'ull de tothom. A veure aquest càntor nou que tenim, a veure què ens escriu. Que estem molt ben acostumats. Abans tenien el Johann Kuhnau, era l'antecessor de Bach, que els havia fet músiques molt xules. Llavors Bach diu, Magnificat. I llavors, clar, és una de les vegades en què Bach ens ho posa més fàcil. És allò de dir, vull agradar. I llavors utilitza, és com un petit manual de 35 minuts, el Magnificat, sí, uns 35 minuts. Doncs és un petit manual de música figurativa de 35 minuts. Allò, una introducció a Bach. Agafeu el Magnificat, i més està en llatí, passa que sí que ens va bé tenir una traducció també. Magnificat anima mea Dominum. La meva ànima magnifica el Senyor. Llavors, clar, si nosaltres volem que el Senyor entri dins nostre, llavors nosaltres el que hem de fer és donar-li una benvinguda allò solemne. Llavors, per tant, no ens ha de sorprendre que l'entrada sigui...
melismes. Un melisme és quan en una síl·laba fem moltes notes. Magnificat, o aleluia. Quan hi ha molts melismes, aleshores vol dir que també té un caràcter festiu. En les obres sòbries no hi ha melismes, són molt petits. És a dir, això també és un altre element semiòtic important. Clar que la música ja ens ho diu tot, no ens cal saber dels melismes aquí perquè és bastant escandalós, però que ho sapigueu, és a dir, que el melisme també ens porta, si mai sentiu una ària d'una cantata que la soprano o el tenor comencen a fer molts melismes, vol dir que al darrere hi ha un tema alegre, festiu, no és una cosa de Setmana Santa, no és cap cantata fúnebre, hi ha esperança, hi ha il·lusió, hi ha festa, és un element descriptiu important. Després, a mesura que va avançant el Magnificat, van sortint tota una sèrie d'aspectes curiosos. Per exemple, hi ha un tros que diu Fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cordis sui. Que vol dir, amb la potència del seu braç, dispersa els superbs en el pensament del seu cor. Llavors, esclar, música figurativa. Aquí tenim un petit exercici. Potència del braç de Déu. La potència del braç de Déu. Per tant, aquí ens hem de quedar amb una música que d'alguna manera ens reveli aquesta potència, aquesta força, aquesta energia amb la qual dispersa del seu cor els superbs. Per exemple, hi ha un altre moment, que ve tot seguit, que diu Deposui potentes de sede et exaltavit humiles. De roca els poderosos dels seus trons i exalça els humils. O sigui, els poderosos de roca els tira cap avall i els humils els tira cap amunt. Quedeu-vos amb aquestes imatges perquè la música figurativa és això. Per això és molt important una lectura atenta perquè de cop ens explica, per exemple, observeu com ho fan aquí. Deposui potentes. Com els hi creu? Sentiu la lletra, veureu com encaixa. Ara. No és atzarós, això està perfectament pensat. Això és la pedagogia a través de la música. O, per exemple, hi ha un tros molt maco que diu Es orientes implevit bonis. Diu, omple de béns els pobres i deixa els rics sense res. Diu això la lletra. Llavors aquest és molt bonic perquè, clar, diu, omple de béns els pobres. Llavors sempre que parla de la humilitat, Bach ens fa músiques molt humils. I aquí Bach ens regala un fragment molt bonic amb flautes i la mezzo solista, observeu. És una... aquesta reverència d'allò. Som humils, no? I la música ens descriu aquesta trena de les dues flautes. I ara a la trena s'hi afegeix la veu.
és una tonteria, però penses, qui se li acut una cosa així? És el final de tot aquest moviment. Clar, quan en el Ric els deixa sense res, no? Llavors mireu com acaba aquest Es Orientes. O sigui, només perquè l'oïda descansi deixa el punt d'orgue sec, allò, pum. Ni flautes, ni res més, ni acord, res. És a dir, s'han quedat sense res. Només, pum. És una nota, però ho diu tot. És a dir, i va, i tancarem el final del... Aquí hi ha un tros fantàstic. Acaba dient glòria al Pare, glòria al Fill, glòria a l'Esperit Sant. Glòria, amunt. Les veus van pujant. Aquí. Després glòria Fili, tornen a pujar. Sentit de l'humor de Bach, ara el text diu sicut erat in principio, nunc et semper, tal com era al començament, ara i sempre, in secula seculorum. Com era al principi? Sicut erat in com era al principi? Us en recordeu de com ha començat? Pom, pom, pora, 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 pom, pom. Doncs va, mireu què fa. Sicut erat in principio. Torna a citar el tema del començament. Cops d'efecte i, clar, una de les coses que és més frapant de la música de Bach és que dius, bueno, clar, això és una gran obra que està escrita per agradar, i és veritat, i ho aconsegueix, perquè el Magnificat són 35 minuts. Jo us he fet una mini selecció, però agafeu-lo un dia a casa amb el text del Magnificat el trobareu molt fàcilment a internet, i aneu escoltant tots els fragments i veureu que tot és perfecte. Sempre heu d'anar buscant les paraules que identifiquen el caràcter, algun element descriptiu, i veureu que Bach no ens decep mai. Però dius, bueno, clar, com això és el Magnificat, és una gran obra, segur que ho ha fet perquè és això. Però llavors agafes les cantates, cantates de merda d'un diumenge perdut allà al mig, que aquell dia estaven tots encostipats i a l'església hi havia 4 gats, perquè tots estaven, com jo, encostipats a casa seva, no? I no va anar ningú. Doncs aquella merda de cantata, la número no sé què, resulta que allà vas mirant i no decep mai, el nivell sempre és altíssim. Sempre elements figuratius, sempre hi ha aquelles coses que ens expliquen, per exemple, els motets. Els motets eren com cantates, però que no es feien a la litúrgia convencional, sinó que es feien en misses a part. Normalment, a les misses, jo què sé, s'ha mort la dona de l'alcalde de Leipzig, li fem un funeral. Llavors, normalment aquestes misses ja no es cantaven a Sant Tomàs, sinó que moltes vegades ja es feien a l'església de Sant Joan, que era la que hi havia fora Muralles, que era la que estava al costat del cementiri. I normalment crec que allà és on es feien els funerals. I llavors allà s'interpretaven els motets
motets fúnebres, que Bach en té uns quants de motets fúnebres. I el primer motet que va escriure, o un dels primers, és un motet preciós que es diu Jesu meine Freude, que aquest motet és una absoluta meravella, si el trobo per aquí. Aquí estan, mireu, el Jesu meine Freude. L'altre dia vam sentir el coral. Ja no hi ha cap càstig, cap, per la gent que segueix a Jesús. O sigui, el càstig vol dir els pecats, la imatge aquella de que si hem comès pecats en vida, doncs Déu ens els jutjarà el dia que ens morim, no? Però els seguidors de Jesús, si els seguim bé, no hi ha cap càstig. Aleshores, per reforçar aquesta negació, és ist nun nichts. Nichts. Fixeu-vos com ens ho descriu a través de la música. Cap. Silenci. Aquest silenci és per reforçar aquest cap. Repeteix. Silenci. Cap, nichts. Un silenci preciós. Inclús algun director els estira una mica per reforçar el missatge de dir no hi ha cap problema perquè si ets un seguidor de Jesús perquè entris al cel. Llavors reforcen aquest silenci. És música figurativa. O, per exemple, en el moment en què el cadàver o mort representa que puja cap al cel i s'acomiada de la terra dient Gute Nacht. Gute Nacht, allò, bona nit. Llavors fa al·lusió a totes les misèries del món, al pecat, a les mentides, a l'orgull, a l'ambició, bona nit, i sense recança. Llavors, la música va caminant i mentrestant és com si d'alguna manera és el difunt que des d'aquest estadi espiritual s'acomiada de tot això sense recança. Allò, amb dolçor fins i tot. I mireu com ens ho descriu. Fixeu-vos, la música va caminant. De pau d'esperit, és enorme. O, per exemple, un que va escriure se suposa, tampoc se sap massa bé perquè ens falta a vegades dates, un que sembla que com si el cantés com per alguna festa, potser associada a l'any nou, o alguna cosa que començava, que és el Singet dem Herrn ein neues Lied. Cantem al Senyor una nova cançó, un nou cant. I casualment, aquest motet és el que va sentir Mozart 2 anys abans de morir. Va visitar l'església de Leipzig, el 1789.
I el van acollir, llavors hi havia un càntor que llavors el Mozart va entrar a l'església. Mozart havia conegut a Johann Christian Bach a Londres uns anys abans, de petit, i aleshores ell sabia una mica qui era el Bach, no? I de cop el Thomanen Cor, el cor de nens de Sant Tomàs, estaven cantant això. Doncs aleshores el Mozart va preguntar, diu, escolta, perdó, de qui és aquesta música? I llavors, bueno, aquí era d'un càntor que havíem tingut aquí fa uns anys, que es deia Johann Sebastian Bach. I es veu que aleshores el Mozart, suposem que ja va saber qui era, no? I quan va acabar la celebració litúrgica, diu, puc veure les partitures? Diu, sí, llavors el van fer sortir de l'església, el van portar a la casa on havia viscut Bach, que és on hi havia l'arxiu de l'escolania, i li van donar les partitxades. I diu que va agafar, les partitxades són les parts de soprano, tal, se les van posar a les cames, allò, no? I mentalment Mozart va anar construint tota l'estructura harmònica, mentalment mirant els sopranos, les contrals, tal, plum, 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 plum. I diu que al cap d'una estona d'anar passant pàgina i anar construint, se'ls va quedar mirant, perquè ell estava assegut i els altres l'estaven envoltant, diu, ostres, diu, per fi un compositor del que es pot aprendre. Per fi un compositor del que es pot aprendre. Però clar, si Mozart et diu això, és el gran mestre. Bach és el gran mestre. Si Mozart reconeix que del Bach es pot aprendre, Bach és el gran mestre. I tant que sí, no? I llavors, clar, a veure, tampoc té massa mèrit. Mozart era un geni i normalment, allò que us deia la setmana passada, tampoc cal ser un músic extraordinari per adonar-te'n quan tens davant teu una obra que té pinta de tenir una densitat, un pes específic, creatiu, artístic important. És a dir, hosti, això és bo. I a vegades és com una intuïció, quan vas veient com està tot construït, com tot està ben travat, com tot funciona bé, dius, uau, això tira bé. I Mozart aquí va ser molt, molt contundent. Aquesta anècdota és molt important. Bé, Bach, en el seu catàleg, té obres de gran pes, com per exemple les Passions. Les dues Passions, sembla que Bach, a la nota necrològica que es va publicar poc temps després de la seva mort, deien que n'havia escrit 5 de Passions. Llavors els experts estan fent mans i mànigues per trobar, a veure quines passions van ser. S'ha pogut trobar el text d'una passió segons Sant Marc, però no hi ha la música. Llavors el que s'ha fet ha sigut agafar trossos de cantates o d'altres peces de Bach i construir amb el text de la passió segons Sant Marc una hipòtesi de passió. Si em deixeu ser sincer, la música és preciosa, però no funciona. I us diré per què. Perquè Bach, tot aquest treball de música figurativa, el fa tant de filigrana que quan tu hi adaptes una altra música i encaixa per síl·labes, i sí, és molt bonic, però ens falla el més important de Bach, el que marca la diferència de Bach, que és la música figurativa. Ho dic perquè si mai us anunciéssim, que ja s'ha fet al Palau, potser hi heu anat, la passió segons Sant Marc, sapigueu què és això, que és una reconstrucció, que no és l'original de Bach. La de Sant Lluc no hi ha cap mena de notícia, segur que la va escriure però no se sap res, i després hi ha una teoria que parla de que potser havia escrit prèviament a Leipzig, quan va visitar Goethe, probablement una passió segons Sant Mateu de petites dimensions. Inclús s'ha arribat a especular que no fos coral, com el vell estil. Les primeres passions que es faran al segle XVII no eren tipus oratori. Això, les passions de Bach són oratoris a la italiana, a Maries da Capo, a més, o sigui, a la italiana a tope, a més. O sigui, com els que feia, jo què sé, el Bestia, per exemple, Carissimi fa uns oratoris més continguts, Jonàs, Jefté, que són d'una durada de 30 minuts, de 25 minuts, llavors, clar, si fas un oratori de la Passió de Jesús, se t'estira. Però antigament es feien cantats, polifònics. Llavors s'especula en quina mesura potser Bach havia escrit una passió segons Sant Mateu més continguda, polifònica. Però és una hipòtesi. Podria ser perfectament un fiasco,
Un dia potser la trobarem. Però en l'anacrològica diu que no hi havia escrit, sí. Conservem-los. Sant Mateu i Sant Joan. Sant Joan és la primera Setmana Santa que passarà a Leipzig, que escriu la Passió segons Sant Joan, i el 1727 estrenarà la de Sant Mateu. La Sant Joan és més curta, dura 2 hores, és més conceptual, no hi ha tantes àrees, és a dir, és com més una mica a l'estil de les antigues tragèdies gregues, no? Hi ha la intervenció del cor, de l'evangelista és qui ens va narrant, és el que fa el paper d'històricos dels oratoris italians, no? O sigui, tenim històricos fins i tot, que és l'evangelista. I la de Sant Mateu, com que és més llarga, dura més de 3 hores, aleshores allà sí que va i posa una sèrie d'àrees. L'evangelista va fent recitatius i ens va explicant tota la història, és el que li dona fil a tot plegat. El cor fa la funció de poble o fa la funció de comunitat que reflexiona, amb els corals, etc. I les àrees, en cap cas es canta text de l'Evangeli, sinó que són textos de l'escriptor local. De Sant Joan no sabem qui és, de Sant Mateu era el famós Picander, que és un dels que li va fer més textos a Bach, i són textos, diguem, de la comunitat, en els quals es reflexiona sobre el que acabem de sentir. Per exemple, hi ha un moment preciós a la Passió segons Sant Mateu, que m'imagino que els que la coneixeu ja sabeu on vaig, que és quan hi ha la negació de Sant Pere. Sant Pere nega, seguint ja l'anunci que n'havia fet Jesús en el Sant Sopar, que li diu: tu em negaràs 3 vegades. I Sant Pere, que era un entusiasta de Jesús, diu: no, jo no em negaré, jo no em negaré pas, allò es diu sí. Diu, abans que canti el gall m'hauràs negat 3 vegades. I sí, llavors se'n van a resar a la muntanya de les Oliveres, que està just davant de Jerusalem, que encara hi és, però se suposa que és en allà, i en allà, mentre Jesús està resant, arriben els soldats. Judes l'han anunciat, llavors van els soldats, els legions. No cal que us ho expliqui, em sembla que tot això ja ho document. És que amb la gent jove a vegades haig de partir de zero, però amb vosaltres jugo amb avantatge, és molt més còmode. No és broma, hi ha hagut un canvi tan bèstia de generació, o sigui, no saben res. Un dia els vaig preguntar als alumnes de l'ESCAC, els vaig preguntar, sabeu qui era Salomé? I una noia em diu, em sembla que era una cantant. Però és una realitat, això, és a dir, si nosaltres, que som els últims de Filipines, si ara ens poguéssim fer un viatge en el temps i anar a veure els catalans de fa 2000 anys, encara tindríem tema de conversa, que és la cultura religiosa. No parlo de la fe, la fe és una cosa personal, la cultura religiosa. Podríem parlar de Jesús, sí, Jesús, els 2 lladres allà, el Gòlgota, però la gent jove ja no tindria ni tema de conversa. No tindria tema de conversa. No m'ho prengueu com una crítica, estic analitzant és a dir, com si dius, tu ets ros i tu ets moreno. No, és una realitat. Bé, doncs on érem? Després de l'episodi on se'ns narra la negació de Pere, perquè al final la gent li diu, tu estaves amb el Jesús, i Sant Pere diu, no, jo no, i se sent el cant del gall. I en el moment en què se sent el cant del gall, llavors apareix el contralt o la contralt i es posa a cantar Erbarme dich, mein Gott. Erbarme dich, mein Gott. Aquesta àrea és descomunal, és gairebé una àrea d'òpera, per la intensitat amb la que Erbarme dich vol dir tingues pietat de mi, mein Gott, Déu meu. És perquè ens ho puguem personalitzar, imagineu-vos un dia que la vau, cagar molt. És allò, aquella cagada típica que te n'has penedit tota la vida i que dius, si ara pogués tornar enrere, faria mans i mànigues perquè allò no fos d'aquella manera, per dir-ho d'una altra manera, per fer-ho d'una altra manera. De debò, un penediment sincer intern, que és una vivència humana que tots segurament hi hem pogut passar. Llavors, això està clar que a ell també segurament li va passar, perquè vaja, mireu, us el vaig a posar, Erbarme dich, mein Gott. I fixeu-vos amb quina obsessió va repetint Erbarme dich, tingues pietat de mi, tingues pietat de mi. I a més, per acabar-nos de castigar, ens hi posa un violí que va fent el tema i es va trenant amb la veu de contralt, aquí serà un contratenor, i mireu com ho resol. Però això no és l'episodi de Sant Pere, això és l'àrea, com totes les àrees de la Passió, és la reflexió
el missatge que ens hem d'emportar, no? El penediment de Sant Pere d'haver negat a Jesús. I demana perdó, i li demana a Déu. Això és el que hem de fer com a bons cristians, ens està dient Papa, no? Però quin tema. A més, musicalment, aquí no hi ha contralt o contratenor que pugui respirar. Han de fer mans i mànigues per respirar, perquè Bach no t'ho facilita. Les frases impossibles. Erbarme dich, mein Gott. Penseu que, clar, ja només els dos cors inicials ja són impressionants, perquè ja estan, clar, quina és la simbologia pels creients, no? Pels cristians de la Setmana Santa? És preneu consciència que va ser el poble que va condemnar Jesús i que Jesús va morir per nosaltres, és el missatge, no? Llavors és com, simbòlicament és com una mena de segon pecat original. No hem d'oblidar que Déu sacrifica el seu propi fill per fer bo el missatge de la bona nova. I llavors, per tant, com a creients representa que hem de ser molt conscients i, per tant, els dos cors inicials de les dues passions el que fan és sacsejar-nos ja. Alto, que estàs a punt de sentir una cosa que t'afecta. Per exemple, el cor inicial de la passió segons Sant Joan. A veure. Segons Sant Joan, aquí està. Cor inicial. Quan entra el cor, imagineu-vos, estem buscant a Jesús, però no el trobem. Aquesta és la idea. Llavors estem en un moment, en un paisatge de boira, en què veurem com l'orquestra va fent... Estem com buscant, però enmig de la boira no tenim visió, no veiem res, i per sobre va que ens hi va col·locant dos oboès que van fent dissonàncies, no? Van fent un diàleg de tercera, segona, que són com punyalades que se'ns van clavant. És com el patiment de dir, on és? I quan entra el cor, diu 3 vegades Herr. Llavors hi ha una coseta que és una mica musical, que les dues primeres són dues afirmacions, allò, l'estat fonamental, Herr, i la tercera ja és un acord obert. Com dient, Senyor, on estàs, no? Primer et dona la sensació que et contestarà de seguida i quan veus que no, on és? I el tercer Herr, i totes les estones està jugant amb els 3 Herr, Senyor. Observeu.
Això ja només és l'entrada. Si tu sents això, i tot serà així. Clar, és que és molt bèstia. Musicalment és extraordinari. I després ja, a la Passió segons Sant Mateu, igual. Ens tornem a trobar davant d'un cor inicial que és... Aquí és una mica més el bum, bum. És a dir, com si d'alguna manera la música ens retratés quan Jesús porta la creu i l'arrossega amb dificultat, i llavors la música va fent com un surround. Inclús en aquestes versions amb criteris històrics que són un puntet més lleugeres, es preserva una mica aquesta idea. recitatiu, cada cosa que hi ha és absolutament formidable. I ja, per exemple, deixeu-me que us en posi una al final de tot, quan a la Passió segons Sant Mateu, quan ja ha passat ja la mort, clar, la primera part dura 1 hora, més o menys, i la segona part, que és la més densa, dura 2 hores, però en Bach ens està mantenint la tensió en tot moment, no? I vas veient com hi ha el judici, com Pons Pilat se'n desentén, com el poble demana que alliberin a Barrabàs, tot aquest procés, i al final arriba que es mor, es fa el silenci. I un cop acabat tot, aleshores Bach ens enganxa en el moment en què estem més fràgils i ens diu Mache dich, és a dir, vull, a la lletra diu exactament Mache dich, mein Herz rein, ich will Jesu selbst begraben. Diu, vull, Mache dich, mein Herz rein, vull que Jesús l'enterrin dins meu, ich will Jesu selbst begraben, vull que Jesús l'enterrin dins meu. Però no ens ho diu d'una manera això dura,
perquè ja venim d'una tensió, deu quedar aproximadament uns 18 minuts, 20 minuts perquè s'acabi la passió, estem ja en el moment final pràcticament. Si existís el vals en aquesta època diríem que és un del cel, però no ho podem dir perquè no existia el vals. Potser va ser l'inventor del vals. Fixeu-vos, ens està bressolant, però ara ja és la dolçor, després de tot el que hem vist del patiment, etc. I la sarabanda, el típic ritme era pam, pam, pa, pam, pa. Pam, pam, pa, pam, pa. Això és el típic ritme de sarabanda. I mireu el cor final. Crec que és, ara no sé si és en una suite per llaüt o en una de les suites de cello, crec que és d'una de les de llaüt, que apareix, una de molt semblant, o sigui, és com si d'alguna manera Bach hagués tirat d'aquella obra, l'hagués fet un remanier per aprofitar-la. Bé, després, aquí teniu aquestes dues grans obres, després Bach encara escriuria l'Oratori de Nadal, que l'Oratori de Nadal el va escriure el 1734, eren les cantates per tot el cicle nadalenc. Aquí també hi trobaríem gran quantitat d'elements de referència. Ell seguirà component cantates. Després tenim les cantates profanes. Clar, amb el Collegium Musicum, Johann Sebastian Bach el que fa és escriure cantates, per exemple, jo què sé, resulta que el professor Papito Hausen l'han fet professor de la càtedra d'antropologia de la Universitat de Leipzig i es fa una gran festa i aleshores Bach va amb el seu Collegium Musicum, els escriu una cantata per celebrar que el senyor Hansen l'han fet professor d'antropologia. O de cop, per exemple, ens visita el nebot segon de la tieta de l'elector de Saxònia, perquè ells no eren capital, Leipzig era ciutat subsidiària, la capital era Dresden en aquests moments. I aleshores ens visita el parent no sé qui, va, anem amb el Collegium Musicum i cantem una cantata. Funcionava una mica així, aquestes cantates. Però n'hi ha algunes entre les cantates profanes de Bach
que han assolit una popularitat inusitada, com per exemple les que són una de les últimes que va escriure, que és la Cantata del Cafè. La Cantata del Cafè, si la trobo per aquí, és una petita joia meravellosa, i la gràcia de la Cantata del Cafè és precisament que esdevé, a veure si la trobo, és que no sé com poder fotorar. Aquí no hi és. No. Catxos. Joan. Joan sóc jo, no és el banc. Bé, ara no la sé, a veure si aquí la trobo. No ens quedarem amb les ganes. Sí, no, espera, deixa'm, dona'm una oportunitat. A veure... quina ràbia... mira, aquí. Aquí. La Cantata del Cafè. Recordeu, assagen en el Cafè Zimmermann. El senyor Gottfried Zimmermann els hi deixa, allà fan els concertets i tal, i el Picander, que és el que li va fer els textos no evangèlics de la Passió segons Sant Mateu, li fa una cantata. Clar, sabeu que les cafeteries es van posar de moda a Europa a partir de la segona meitat del segle XVII. Una de les cafeteries més antigues que hi va haver va ser el Procop de París, que ara és un restaurant. Després hi ha el Cafè Baum de Leipzig, després hi ha una cafeteria a Praga, hi ha el Florian de Venècia, que el Florian ja és una mica més modern, és de 1700 i pico ja. Però clar, és l'època que encara a Leipzig encara es conserva una cafeteria antiga, que és el Baum, que avui és la segona cafeteria més antiga d'Europa. El que passa que tampoc pots anar a fer un cafè, o sigui, ara són restaurants. Tu vas allà per dir, no, Schumann, aquí en el Cafè Baum, hi va tenir la redacció de la revista de música que feien, no? És a dir, és un lloc amb un glamour brutal, no? Potser no menjareu, no és el lloc on te menjareu millor, no? Però saber que allà hi havia entrat Bach, hi havia entrat Schumann, i dius, és igual, va, que em cobrin el que vulguin, com a mínim ho podré explicar, no? Serà una batalleta, no? Doncs aquí les cafeteries estaven de moda. Llavors el Picander li proposa una història molt divertida en què hi ha una noia que es diu Lieschen, que és la filla del senyor Schledrian, que està obsessionada en prendre cafè. I aleshores la noia diu, no, és que jo vull prendre cafè, i el pare està preocupadíssim, aquesta noia només pensa en prendre cafè. I llavors diu, no, tu no pots prendre cafè, et faig servir tu, home. Dic, no, tu no pots prendre cafè, i a veure, anem a negociar. Si deixes de prendre cafè, et deixaré comprar roba nova. M'és igual, vull prendre cafè. Doncs, si no deixes de prendre cafè, no et deixaré sortir amb les amigues. M'és igual, no vull prendre cafè. I al final no sap què dir-li i li diu, doncs no et deixaré tenir nòvio. I aleshores va la noia i diu, i si deixo de prendre cafè, podré tenir nòvio? Si deixes de prendre cafè, sí. Doncs deixo de prendre cafè. I llavors quan ja el pare serenat diu, buscaré un nòvio que no li molesti que jo prengui cafè. I és molt divertit, hi ha alguns moments. És el que més s'assembla a l'òpera que mai va escriure Bach. Dura 20 i pocs minuts, és més curta que el Magnífica, la Cantata del Cafè. És el que més s'assembla a una òpera, però Bach no en va escriure mai cap. No li va interessar. Podries pogut fer-ho perfectament, però no li va interessar. Era un molt que no. I aquí hi ha l'ària famosa quan la Lieschen, amb la flauta travessera, perquè ens entenguem, la flauta travessera és el fum del cafè. I no para de fer notes. I la Lieschen va dir, és que el cafè és tan bo. Diu, m'agrada més el cafè que el vi moscat, que el moscat en vall, i dolç. I ara mireu com canta. Imagineu que això és cafè. Moscat en vall. Sentiu el fum? És molt simpàtica i al final acaben una escena tots tres, el narrador, el Schledrian i la Lieschen canten tots tres, hi ha un final feliç, estem tots contents, tothom ha rigut molt, però és una cosa de moda, les cafeteries arreu d'Europa, a les ciutats així on hi ha una mica de presència d'alta burgesia, totes tenien cafeteries i per tant doncs ens parla, diguem que té un plus costumista aquesta cantata i és de les últimes que va escriure abans de deixar de dirigir el Col·legium Musicum. Va, i per acabar,
Us heu fixat mai aquest és? Què està fent Bach aquí? És un punyetero. Ens està, d'alguna manera, vaig a buscar... Ara estàs aquí. Vaig a buscar el lloc exacte on ho tinc aquí desgranat perquè ho pugueu veure bé. A veure... Mira, aquí. Fixeu-vos, aquí ho podreu veure millor. Imagineu que això és... Què fa? És un tros de paper, dius... Tros de paper. Normalment no estan en un guió. A vegades, per exemple, quan enrotllen la partitura, t'estan dient que són directors, perquè el director llavors no hi havia batutes, i quan apareix un músic amb la partitura enrotllada a la mà, t'està dient que jo sóc el director. Normalment és el que feien. Marcaven el compàs, no hi havia el concepte de director que hi ha ara. El director normalment als assajos dirigia amb una partitura enrotllada i en el concert normalment s'asseia al clavecí. Que és el que feia Bach. Bach dirigia les cantates assegut al clavecí dalt del cor, davant dels instrumentistes i del cor, i amb l'organista darrere. O sigui, ell no feia d'organista. L'organista era un senyor que cobrava menys que Bach per tocar l'òrgan. Llavors Bach dirigia des del clavecí. Però aquí no, aquí hi ha una intencionalitat. És com una xuleria, això. I a més, Bach vol que s'entengui la partitura. I si ho analitzeu bé, per això he volgut canviar la imatge, perquè aquí ho veureu bé, a veure si... La banderola. Cànon triplex a 6 veus. O sigui, això és l'amplificació d'això, Cànon triplex a 6 veus, i es llegeix perfectament amb les seves claus de do, clau de fa en quarta, però clar, aquí no cal saber música per veure que alguna cosa ens grinyola, perquè diu Cànon triplex a 6 veus. 1, 2, 3. No en falten 3. I aquí està la vacil·lada de Bach. Aquí està la vacil·lada. Això ja ho havia fet, aquestes coses. Bach li agradaven molt, molt. A l'Ofrena musical, que és una obra anterior, que ja juga, no? Hi ha un dels fragments, un dels cànons de l'Ofrena musical, que en llatí posa quaerendo inveniatis. Només ho posa en llatí. Quaerendo inveniatis, que vol dir buscant trobareu. I llavors dius... Sort que avui ja els profes ens ho faciliten o les edicions ja et diuen no, això s'ha de fer així. Llavors dius, cànon triplex a 6. Què s'ha de fer aquí? S'ha d'agafar 3 veus, han de llegir així, i 3 veus a la inversa, llegit al revés. I llavors, si ho fas creuar, clar, són només 3 compassos. Vull dir que s'acaba ràpid, no? Però té sentit. I ara, per acabar, us faré sentir el missatge sonor que hi ha aquí. És a dir, això tocat. És un cànon infinit, és a dir, que podríem estar-lo tocant tota la nit i anar sentint tota l'estona aquests 3 compassos del dret i del revés. O sigui, si tu toques el primer, comences per aquí i llavors tires cap aquí. Tires cap aquí i tires cap aquí, i els altres al revés. I van escombrant així la lectura dels... Però quin és el missatge? Doncs de dir, va, fixeu-vos-hi, allò que us deia, jo no us vinc a buscar. Si voleu, mireu. I si no, passareu de llarg i veureu que és una partitura i us quedareu tan amples. Jo penso que aquest retrat és tan la manera de fer de Bach que l'hem anat veient en totes les seves obres i això li van pintar 4 anys abans de morir. Això és del 1746, aquest quadre. Ara us vaig a posar l'àudio, que penso que serà una bona culminació de... aquí.
afegir, no sé si el tinc aquí, a veure, diria que no, però potser encara us hi podria deixar. Això és una reconstrucció que van fer de Bach l'any 2008, a partir del crani. Sabeu que es conserva el cadàver de Bach, i per això sabem que media 1,70 m, que tenia una mica de rauma a les mans, ja se sap alguna coseta. Tot i que va morir bastant jove, amb 65 anys. No el tinc, vaja. Pensava que la tenia, espereu. No, sí que la tinc, sí. Mira, això. Va, acabarem amb això que... Això és el manuscrit, és l'última partitura que va escriure Bach. És la fuga última inacabada de l'art de la fuga. I aquí, Carl Philipp, això és la lletra del seu fill, explica que aquí va morir el meu pare deixant inacabada l'última de les fugues. Llavors, esclar, quan tu fas l'art de la fuga en concert, has de decidir què fas, perquè ja veieu que aquí no és conclusiu. O sigui, hi ha una frase aquí del violí segon i no sé què, una nota del baix, però no queda acabat, és a dir, queda puf. Dius, i ara com ho acabem, això? Llavors jo us proposo acabar aquest cicle, aquesta part de conferència, tal com Bach va acabar la seva vida, respectant, perquè a vegades el que fan alguns intèrprets és afegir un final, una cadència. Però no, aquí la gràcia és acabar respectant el desig de la... Després fem les preguntes, els que vulgueu preguntar. I amb un petit afegit curiós, us ho he marcat amb rodetes grogues, que això... Si, la, do, si... Està barrejant les claus de do amb claus de fa. Si bemoll, la, do, si natural. La B, en alemany, és un si bemoll. La A és un la. La C és el do. I la H és el si natural. És el nom de Bach. Això és una pregunta d'aquell programa que fem a Catalunya Ràdio, de la nit dels ignorants. Jo la recordo una vegada, tornava de no sé quina hora, i sento una senyora que diu: què vol dir variacions amb el nom de Bach? És agafar les 4 notes que es deriven. Sabeu que els anglesos i els alemanys no fan servir el sistema del buit de Dorenç o del do, re, mi, fa, sol, la, si, sinó que es fa servir el sistema antic, el que feien servir els grecs i els fenicis, que és l'alfabet. És un sistema arcaic. Llavors, en el món catòlic es va adoptar el do, re, mi, fa, sol, la, si perquè es va considerar que era més fàcil, però la veritat és que tots els sistemes funcionen molt bé, o sigui que no n'hi ha cap de millor. Llavors, fixeu, casualment, si, la, do, si... Sí, que poques vegades ho fa servir Bach, alguna vegada, però no hi juga massa amb el seu nom, que seria una proposta fàcil. En canvi, la posteritat sí que ho ha fet servir, inclús un dels seus fills també. Va, ara sentireu com Bach s'acomiada creativament de la vida. Bé, si algú vol fer alguna pregunta, digues. El Vici no sabeu res de la missa catòlica. Ah, és veritat. Sí. Quan el 1733 mor August el Fort, de Saxònia. August el Fort li deien el Fort. Hi ha moltes llegendes, però la més cèlebre és perquè diuen que va tenir 300 fills. No amb la seva senyora, amb moltes senyores, no? Ja sé que dir això en els temps que corren és perquè em surti algun escombra i em faci córrer fins a Mataró a cop d'escombra, no? Però ja sabeu que és un valor patriarcal, diríem avui, no? La capacitat de tenir molts fills i tal. Llavors, August el Fort va morir el 1733, Bach estava fins aquí dels administradors de Leipzig, perquè no s'entenien, però ja us ho he explicat. Llavors Bach sembla que va pensar que potser August II, el seu fill, que també eren reis de Polònia, sabeu que eren electors de Saxònia i reis de Polònia, doncs el seu fill potser el contractaria com a compositor de cambra de la cort. Així podria enviar a fer punyetes als administradors de Leipzig. Ho va intentar en alguna ocasió, això,
Però què va passar? Que llavors arriba a la coronació i Bach volia fer una missa luterana, que vol dir Kyrie, Glòria i com a molt Sanctus. Eren les misses luteranes. Es posa a treballar, doncs va, té obligacions a Leipzig, i al final, mira, no li dona temps a acabar-la, li escriuen el nou August i li diu, mira, que jo vull escriure aquesta missa, li envia els trossos que havia fet, més o menys, i tal. I al final es veu que sembla ser, no s'ha trobat massa documentació, però sembla ser que Bach va insistir que ell volia ser compositor de Dresden i que volia anar a Dresden i que tal. I inclús va demanar a alguns amics que vivien a Dresden que li fessin de bo. I al final, a l'August II, per treure'l de sobre, li va donar un càrrec allò simbòlic de compositor de cambra de la cort de Dresden. Però que era una nominació que Bach ni tan sols crec que va enviar-li mai res, era sense sou, era allò perquè ell ho pogués posar en el currículum. O sigui, se'l va treure de sobre allò sense cap mena de problema. Clar, tampoc en aquella època la seva música no era la música de moda, no és allò de dir tinc a la Rosalia fent cançons a la meva cort, diguéssim, que ara és la cantant de moda, no? Doncs, és a dir, Bach era com si ara portéssiu el José Guardiola, no? M'explico, és a dir, que era un excel·lentíssim cantant, era meravellós, tenia una veu fantàstica, però potser no seria el compositor allò, el més o per dir, no sé, algun altre cantant que vulgueu, el Glenn Miller, portem a l'orquestra del Glenn Miller, diu, home, no, ja fa 100 anys a l'orquestra del Glenn Miller. Doncs una mica això. I al final el Bach tenia aquella missa allà, Kyrie, Glòria, i ja en els últims anys de la seva vida, que és quan ja deixa de dirigir el Collegium Musicum, ha entrat a formar part d'una societat filantròpica, intel·lectual que hi ha a Leipzig. Llavors, ell una mica entra a formar part de l'elit intel·lectual de la ciutat, això sí. I va escrivint obres com les Variacions Goldberg, l'Ofrena musical, que l'Ofrena la fa arran de visitar 3 anys abans de morir el rei Frederic el Gran de Prússia, perquè el seu fill, el Filip, treballava com a clavecinista. Escriu obres, diguem, d'un bagatge intel·lectual important. I en paral·lel a tot això, completa la missa en si menor amb tots els elements de la missa catòlica, de l'ordinari de la missa catòlica. És a dir, complet, Kyrie, Glòria, Credo, Sanctus i Agnus Dei. Complets. Llavors dius, per què? Inclús Cal Filip, quan fa la necrològica, explica que el seu pare havia escrit una missa catòlica i quan parlen de la missa en si menor no en diuen la missa en si menor, en diuen la missa catòlica. Jo recordo, quan era molt jovenet, que començava allò a aficionar-me a la música, amb un full dominical de l'església, anava amb els pares a l'església i me'n recordo que un article que deia si Bach havia tingut dubtes sobre la veritable fe. Llavors hi havia molta mania, que si els protestants, que si entraves en una església protestant havies d'anar a confessar, no sé què. I llavors vaig llegir això i després amb els anys va fer gràcia. Bach no va tenir cap dubte, ni un, sobre la veritable fe. L'única cosa que potser sí que li va passar a Bach és que en aquell moment ell sabia que tota la música luterana dels seus antecessors anava al forat de les escombraries. I llavors ell va pensar, hosti, jo he deixat aquí una quantitat de música, ell era conscient de la vàlua de la seva pròpia música, he deixat aquí una quantitat de música i tot això d'anar a les escombraries. Aquell mite de la carnissera, del carnisser de Leipzig, que al final les partitures dels compositors servien per embolicar la carn, que això surt de la pel·lícula El silenci abans de Bach. Això és un mite, no és real, però és possible que hagués pogut passar. I llavors Bach, pensant això, va dir, doncs vaig a fer una missa que com a mínim, si els catòlics, ell tenia la imatge que els catòlics sí que preservaven el repertori. Faré una missa catòlica completa i aleshores, a veure si almenys queda això. I llavors, en el Credo i en l'Agnus Dei, el Benedictus i Agnus Dei, aprofita trossos de cantates, els hi canvia el text i els hi adapta el text llatí de la missa. I completa una missa catòlica. La missa en si menor és, dit ras i curt, és un resum de tota la música de Bach. Un company clavecinista em deia, diu, mira, aquí el baix continu aquest és de la textura contrapunt no sé què, aquest és tal. O sigui, és una mica de tot de la música de Bach. I llavors hi ha moments veritablement preciosos en aquesta missa en si menor i com a cosa curiosa anem a... estàs? Tarari, que devi.
exemple, no sé, en moments, quan per exemple diu crucifixos, en el credo, diu va morir, va crucificar, va morir, tal, va ser enterrat... Exacte, recordeu, mireu com ens ho descriu. Cap avall. Que dèiem un baix cromàtic. I després, el moment del morbo, és quan diu credo en una església catòlica, apostòlica, etc., que és el moment de la proclama catòlica, és a dir, crec en una església catòlica, apostòlica. Algun compositor això el talla, Schubert crec que en alguna de les seves misses aquest tros el talla, i això que Schubert era vienès, era catòlic, i va, que el gran luterà ho tallarà o no tallarà aquest fragment. Amb dos oboès d'amor, recordeu el Mahedi, l'àrea aquella que us he posat de la versió segona, és d'aquest estil, amb el set, així doncs. És el tros del morbo, això, no? No només ho cita, sinó que s'hi recrea i fa melismes, va fent disminucions sobre els dos oboès d'amor. És un moment preciós musicalment. I per què Bach té aquesta necessitat d'afermar just aquest tros? És una mica la curiositat. I clar, és obvi que vol afalagar l'oïda dels catòlics per dir, a veure, si vosaltres almenys m'estimeu, ja que en el meu país em sembla que no ha sigut així, que no ha sigut així. És a dir, els luterans crec que han fet una excepció i a darrere de Bach han recuperat molt de repertori luterà preciós.
preciós, però sí que en aquell moment Bajo pintava molt magre i aquí teniu aquesta missa en si menor, que més enllà d'aquesta anècdota, que és una anècdota, perquè a més en els temps que corren ningú ja es planteja res de totes aquelles coses que ens plantejaven a nosaltres quan érem jovenets. Bé, si algú vol preguntar alguna altra cosa. Una altra cosa que és, ens has parlat de la música figurativa associada a Bach, si és així o és una música associada a una d'època, va més enllà... Sí, va més enllà, sí. No, bona pregunta. El Bach no s'ho inventa. O sigui, aquesta és l'afirmació. Per exemple, si agafeu... Mira. Veus? Ara, va bé, em sembla que ho tinc per aquí. Ara sí ho trobo. No, és que tenim tota la música, aquestes preguntes són sensacionals, perquè de cop pots agafar i dir, mira, doncs ara veureu com la... Ara us faré retrocedir, a veure si me'n surto, us faré retrocedir... Sí, ho tinc. Us faré retrocedir 100 anys. Monteverdi. Claudio Monteverdi. Va ser 30 anys, els últims 30 anys de la seva vida, mestre de capella de la Basílica de Sant Marc de Venècia. I, poc abans de morir, va publicar un recull preciós, que és el volum que es diu Selva Morale e Spirituale. Selva vol dir un llibre que té moltes coses. Moral i espiritual. Ràpidament ja heu associat. És un resum de la música sacra que Monteverdi escriu per la Basílica de Sant Marc. Hi ha un crucifixus. Us el poso. Això és Monteverdi. 100 anys abans, estem parlant de 1600, això es publica cap al 1630. Penseu que Venècia està a prop de Cremona i llavors ho havien començat a fer d'una manera així molt els Gabrieli, una mica abans de Monteverdi, però Monteverdi, com que ell venia de Màntua, havia fet òperes a Màntua, va agafar i va dir, no un violinet doblant les veus, no, ara veureu dos sopranos estavellant aquí en Resurrexit i dos violins dialogant amb les sopranos. Encara que l'acústica de Sant Marc és una autèntica porqueria, té una ressonància de no sé quants segons, ja ho sabeu això, els que canteu en coral i això, passa que ho feien allà i sí, Monteverdi desplega tota la nova manera, diguem-ne, d'entendre la música barroca en tot el que va fer. Monteverdi és un altre gran geni, és una altra bèstia a part de la història de la música, el que passa que no és tan popular com Bach perquè ens sona més arcaic. Però ja veieu. I si encara retrocedíssim enrere, encara ens trobaríem, per exemple, un Tomàs Luis de Victòria, un Palestrina. Ho fan de manera molt més subtil, no és tan flagrant, però sí que juguen amb elements molt més concretets en un moment donat, una frase, una coseta curta. Però clar, quan arribes a un Monteverdi, és el barroc. Monteverdi és el naixement del barroc. I quan arribes a Bach, que és la culminació del barroc, llavors això és una festa, diguéssim. És una festa. I a més, quan ho descobrim com a melòmans, és de les coses que més ens emociona, perquè llavors tens una veritable sensació d'entendre què està passant allà. I veus que ho entens sense saber música. Que aquest és el factor que, d'alguna manera, és el carmelet pels melòmans. De dir, hosti, no necessito tirar-me 800 anys al conservatori allà, sinó que, mira, ho puc entendre. No necessito analitzar les modulacions ni els contrapunts per comprendre on està part de la grandesa. I clar, és que abans penseu que això ho pensa per gent que no sabia música. Llavors ha de funcionar que tots aquests compositors, totes aquestes músiques, el missatge és pels feligresos.
Passa que també, tot i així, pot haver-hi persones que tinguin un tap a l'orella, que no siguin capaços de diferenciar una O d'una B baixa, jo què sé. I això, mira, cadascú tenim les prestacions naturals que tenim, però sí que és un format i que és el que us he intentat transmetre aquests dies, aquests 2 dies. No sé si hi ha alguna pregunta més que vulgueu fer. Bé, gràcies a vosaltres.